entrevistes amb camioners. Bé, alguna dona també hi haurà. Exacte, lesbianes. Totes són camioneres. Següent, sisplau. Bon dia. Hola. Vinc per l'oferta de feina de transportista de mercaderia pesada. Em pot ensenyar el seu currículum? Però no tens pas el carnet de conduir camions? Ja, però sóc lesbiana. Això no compta. T'has lluït, eh? La teva orientació sexual es refereix a la persona que t'agrada i a la que et pots plantejar tenir una relació sexual o afectiva. A la dona lesbiana li agrada les dones. La lesbofòbia és un tipus d'homofòbia. I és l'odi a les dones a qui els agrada les dones. La lesbofòbia es pot curar. Sigues superigual.